entre 8.000 i 10.000 esportistes. Aquesta és la quantitat de persones que durant una setmana seran a Tortosa de les Terres de l'Ebre. I és que la capital del Baix Ebre acaba de ser nomenada seu dels World Sport Games de l'any 2019, una competició esportiva dedicada als atletes amateurs. El comitè executiu ho ha fet públic gairebé per sorpresa aquest cap de setmana. Molt sorpresos, però per una altra banda també esperàvem, tenim l'esperança que ens pogués tocar, en aquest cas, el fet de que poguéssim organitzar aquests jocs esportius mundials. Es tracta d'un repte i també d'una oportunitat per projectar el nom de Tortosa de les Terres de l'Ebre i de Catalunya al món. Ens ha felicitat el nostre president, el Carles Puigdemont, a la Neus Munté, ens estan felicitant i realment estem contents també de que aquesta victòria, aquest fet que ens hagin otorgat aquesta sede, estigui compartida en aquest cas per tots els catalans i precisament pel nostre president. Els World Sport Games són un esdeveniment promogut per la Confederació Internacional de Treballadors i Esportistes Amateurs. No hi ha límit d'edats i les disciplines esportives que es practiquen són les habituals a la ciutat i al territori anfitrió. La candidatura de Tortosa Terres de l'Ebre ha comptat amb el suport de l'Ajuntament, de la Secretaria General de l'Esport, de la Diputació de Tarragona i la Unió de Consells Esportius de Catalunya.